Escolta, Jesús, a tu t'agradaria tornar a ser adolescent? Tornar a ser adolescent avui en dia, crec que no. Ja. Però si fora a tornar a la meva adolescència, encara que fora per uns instants, m'encantaria. ¿Pero qué coño hacemos en la discoteca? Que así se están pasando ya slipes. ¿Pero qué dices, tío? Pero que no, fantasía. Saps? Eres molt guapa. ¡Por favor! ¡Ayuda! ¡Que algú que m'ajude! ¡Que el meu xiquet no sé què li passa! Ah! Andreu, carinyo, per favor, on vas, fill? Finitil. No, carinyo, a la discoteca no pots anar. A casa de l'amic. No me ratlles. Andreu se'n va de casa. És un mes dels adolescents que busquen el seu lloc. Busquen trobar-se amb els seus. I fugen al parc, al centre comercial, a la discoteca. I ja no volen ser xiquets. Ja no volen ser com tu. Perdoneu, ei, podeu baixar la música? És que no aneu a sols en el metro, eh? No. A les 3, quan s'obrin les portes, baixem les 3. Però per què? Perquè sí, va, dona'm el bono. Que no? Deixen passar, per favor. Portes un adolescent. Però en l'adolescència se n'adonen de que poden canviar les coses. Perfecte, que poden trencar la norma. Mira, vale, volen canviar les coses, volen trencar la norma. Sí. Doncs que vagin a manifestacions, Jesús. Tots els anys tenen d'educació. Si fóreu amics de veritat, quedaríeu més. I arribaràs tu a la meva edat, a veure. Ja havies de dir-ho. Ah, és que tu no tens A mi no obligació. us passarà això mai. José, que baixeu ja. Ja, això... Que no anem. Com? Que no anem. Ja, tu ja no eres esa persona, Jesús. Jo no he canviat tant, Carla, carinyo, si te passa alguna cosa, la mare vol saber. És que no pots saber-ho tot. Ja, però això la mare no ho suporta. Però què fèieu vosaltres a la meva edat? I què pensàveu? Al final no som tan diferents. Damunt parleu de nosaltres com si foren tots iguals. És que sou iguals tots els adults? Però s'és adolescent una vegada en la vida i passen moltes coses durant aquests anys. Però si m'estimes, accepta'm, confia i respecta'm.